Hola i gràcies per convidar-me al vostre club de lectura. El meu nom és Isabel del Río i a més d'escriptora i de treballar al món del llibre des de fa més de 12 anys, també hi treballo com a llibretera. Quan jo vaig començar treballant a llibreria, recordo que una cosa que hi havia és que la meva forma, la meva manera de veure i entendre com havia de ser una llibreria era bastant diferent. Sí que era cert que ja hi havia moltes llibreries que ja feien un treball molt de barri, no? Un treball molt dinàmic amb la gent. Però moltes coses que jo proposava, més enllà de la típica presentació, no? O el club de lectura, més entès com a literari, sobtava molt, a la gent i moltes coses fins i tot me les em deien que no, no, que no funcionaria. És curiós, no, perquè amb els anys s'ha vist que realment aquestes idees que tenia jo i que tenien moltíssimes altres persones que també les van posar en marxa en diferents llocs i en diferents llibreries, és en el que s'han anat convertint les llibreries, no? Abans sí que és cert que estava el llibreter, que feia la feina, no, de prescriptor, que ajudava la gent a trobar el llibre que en aquell moment li obrís, no, la ment tant a llegir com a entendre el món i entendre's a ell mateix i entendre els problemes, les problemàtiques que podia estar vivint o fins i tot descobrir vides i arguments nous que d'una altra manera no podria, sinó que, sí, abans, diguem, que feien tota aquesta feina, no, però eren també, en certa manera, un magatzem de llibres sense que s'entengui des d'un punt de vista negatiu, no? Era, no sé, jo quan era petita gaudia molt, no? Perquè m'encantava trastejar entre tots aquells llibres, no? I trobar alguna joia i per mi era meravellós. Jo suposo que és aquest amor pels llibres, no? Jo sempre dic que els llibres a mi em van salvar. I jo trobo que és aquest amor pels llibres el que m'ha fet, no? Viure de la literatura en el sentit de que jo sempre he estat o col·laborant amb editorials com a redactora, com a correctora, etc, etc, com a escriptora i sempre dins d'una llibreteria, diria ja fos com a llibretera o ja fos encarregant-me de les activitats culturals, dels clubs de Avui lectura dia, i tot a junt. moltes llibreries, no? A part de ser com un racó, no? On ens refugiem els que ens agraden els llibres i els que gaudim de la lectura. També és un centre social, un centre cultural, un espai on realment, no, la gent pot anar a gaudir de la literatura i de compartir-la, no? I no només estan les típiques presentacions, sinó que hi ha xerrades, i hi ha taules rodones, i hi ha clubs, i hi ha activitats, i hi ha tallers, No, és més dinàmic i el més important, més enllà de pensar en llibreries grans, no, que això ja és un altre món, és fer barri, fer que la gent s'hi trobi com a casa i que realment la llibreria sigui part del barri. Perquè realment hi ha moltes llibreries que al final acaben desapareixent i la gent les troba molt a faltar. I hi ha d'altres que passen desapercebudes perquè realment al final no han aconseguit això, no? Entrar en el cor del barri. Una de les llibreries on jo vaig, per exemple, treballar, que m'encarregava del fòrum, de la gent, de les activitats, va ser la llibreria Excellence, que estava especialitzada en llibres d'empresa, d'autoajuda, de psicologia, etc, etc. Aquesta llibreria va morir per canviar de barri, o sigui, realment estava en un espai privilegiat i la gent la coneixia ja i la gent hi anava i en el moment en què es van canviar de barri, que van canviar d'edifici, no van caldre gaires anys perquè caigués pel seu propi pes, no? Perquè realment o sigui, el que alimenta una llibreria és això, és la gent que hi va, o sigui, no són les visites esporàdiques, no, d'un lector que de sobte arriba i compra un munt de llibres i després se'n va, sinó aquestes persones que van venint a poc, que parlen als seus amics d'aquesta llibreria, que els diuen, ei, saps aquesta xerrada que faran? I que van, no? I que realment saps que
Sigui, caigui quan caigui Sant Jordi, encara que siguin fora per Nadal, ells vindran a comprar-te els llibres a tu perquè, bueno, els hi agrada, saben que tu els coneixes, saben quins llibres els hi agraden i bueno, i bueno, això, no? Que Nosaltres se creiem, no, senten que com a casa. que la feina del llibreter ha de ser una feina de motivar la lectura, de fer nous lectors, de treure una mica aquesta idea que tenen algunes persones, no, de que llegir és avorrit, o altres persones que creuen que llegir és, no sé, no, és com un divertiment tonto, no? O els joves que moltes vegades diuen que no llegeixen i en realitat estan tot el dia llegint i escrivint, no, al mòbil. Ensenyar que realment moltes vegades és trobar el llibre en el moment adequat, aquell llibre que realment t'obre el gust per la lectura i demostrar totes les bondats que té la lectura, no? I com llegir, com estar instruïts, com ens ajuda a ser empàtics, a entendre les altres persones, a entendre el món com funciona, a entendre fins i tot aquells que ens fan mal, no? I també ens ajuda a poder canviar el món.